no es Arribán, ¿eh? Touchdown, tots fora, tots vale, fora. Vale, tothom fora. Rodera amb mi al nord. Tonero, fes un 360 al voltant de la zona del sinistre per assegurar-nos de que no hi ha cap patrulla enemiga convergent cap a la posició ara mateix. Canvi. Copy, estic fent trigger una mica, eh? Rebut, fi. Crec que el podria batre des d'aquí. Vale, tens el de la dreta, jo tinc el de l'esquerra. Quan jo conti 3, només un tret, eh? Directe al cap. Apoya l'arma. Preparats? Un, dos, tres. Què ha rebatut? Vale, mira el Raven a veure si algú s'ha alertat a la base. Torno enrere, eh? Afirmatiu. Elites, comença a embussar els cadàvers. Copes, a buscar el supervivent. Rebut, començo per aquest d'aquí davant. Blau, acompanyeu a Copes. Cuidado perquè a la base, a l'objectiu... A l'objectiu caníbal hi ha un tio a sobre un edifici mirant cap aquí. Aneu amb cuidado i ajupits. Lents. Rebut, Cronos, en camí, camí.
Però no us confirmo que els dos paios que han disparat estan abatuts, canvi. Vale, rebut. Sembla ser que els enemics de la base estan en alerta, a canvi. Repeteix, estan alertats, canvi? Afirmo, estan amb armes altes, canvi. Vale, hi ha algú venint cap aquí, canvi? Negatiu, estan tots en posicions defensives, canvi. Cronos, informo, estem en el matoll i no tenim ningú, canvi. Mireu bé, està per aquí a uns entre 50 i 100 metres, canvi. De 50 i 100 metres, què, cap al sud, canvi? No, 50-100 metres a l'oest de l'helicòpter en uns matolls, canvi. Rebot, Cronos, l'hem trobat, anem a per ell, canvi. Per què no m'ho deixa? Oh, sí. Tonero, mentre estan ocupats, crida un medevac per treure aquesta gent i acte seguit crida un altre per portar-nos a la següent LZ. Copy. Informo que la zona ha estat planxada, pràcticament tots els enemics abatuts. Molt bé, rebut. Recupera el Raven abans de marxar. Copy. Bert, aparqueu. Varites a dins. Passem-hi. Vale, tots a dalt. Porta'ns a la següent LZ. Copy, sortim. Rebut, sí. Terrem vermell, perímetre al nord, blau, perímetre al sud.
darrere el meu, a la meva posició, canvi. Ho veus? Sí. Sí. Vale, vale. Cronos. Digues. És un grup de cases, hi ha quatre cases. Val? I un petit cobert, un petit cobert d'eixample. Ah, vale, d'acord. Ah, gas té llum. Val, té llum a l'interior. Val, tèrmic. Tenim dos packs. Tres, quatre, cinc, sis packs detectats. Estan totes les cases repartits. Vale. No hi ha patrulles. Perfecte. Vols deixar el Raven en òrbita o...? Sí, sí, el podem deixar. Té una hora de bateria. Vale, d'acord. Val, doncs el que tu vulguis. Estan aquí darrere, eh? Sí, afirmatiu. Vale, Roder, continuem la marxa cap al turó, ok. Formació, darrere en Roder. En columna? Sí, afirmatiu, columna. Endavant. Pues vinga, a la de 3. 1, 2, 3. Carrego. Quina casa és? La fosca o la clara? La clara. La clara, segona planta. Dami, dami, està allà. Yeah. Ara sí, de ple. No, perquè no, està allà. No, però hi ha el forat aquell. Aquesta casa? T'ha agabatut. Segueixo. Vale, això està net. Cronos, indico, tenim el paquet, canvi. Vale, rebut. Sembla ser que aquest civil no és un civil, sinó que és el... és l'objectiu, és el rat, canvi. Vale, rebut. Assegurem les dues cases que queden, salta a on està l'equip blau, netejarem les cases i una vegada feta la neteja cridarem una extracció, canvi. Obvi, estaria bé extraure també el cadàver de l'objectiu, canvi. Sí, afirmatiu. Ara, quan estigui tot net,
l'embussarem mentre es ve l'helicòpter i tal. Ja està embussat. Mira, surt, Roder. Ja sortim al... I es queda. Obri. Flash. Va dins. Nero, esteu bé, canvi. Afirmatiu, estem netejant la casa. Vale, vale, Ramon. Amunt. Vale. El remato per si de cas. Vinga, va. Hi ha un paio, eh? Tot net. Casa neta. Vale. Des d'aquesta posició doneu cobertura. Copes i perites. Netegeu la barraca aquella de mig de ruïda, a canvi. Roder, revisa les caixes, que hi ha un fotimer de caixes aquí. Uah, el que hi ha aquí, nen. Cronos, prioritat, canvi. Davant, canvi. Tenim un arsenal de tres parells de collons, canvi. El demolirem, canvi. Interrogo, hi ha explosius, canvi? Afirmo, hi ha de tot. Doncs ja pots plantar càrregues explosives i preparar-ho tot per saltar-lo per als aires, canvi.